La recuperació del castell de Castelldefels avança a grans passos. La finalització de la tercera fase de les obres de restauració ja és una realitat. Per aquest motiu, el delegat del govern a Catalunya, Joan Rangel, i l'alcalde de Castelldefels, Joan Sau, van visitar el passat 15 de febrer les noves estances recuperades. També van estar acompanyats per la regidora d'Urbanisme, Maria Miranda, el regidor de Cultura, Joan Lluís Amigó, i la resta de regidors i regidores del consistori. Estem començant a fer realitat, és un somni que alguns van tenir a l'any 1988, un somni que després molts d'altres, m'atreviria a dir que tots els que estem aquí i moltíssima més gent, hem compartit. El somni de que aquest castell es converteixi en un equipament públic obert a la ciutadania, un espai cultural de primera magnitud, un recurs turístic que ens permeti projectar la ciutat també igualment de primera magnitud. Les administracions públiques sumen esforços per aconseguir assolir fàcilment els objectius que per si sols seria més complicat. En aquest cas, el finançament ha vingut de les administracions que s'han citat abans, però jo voldria posar en valor que la iniciativa ha estat municipal, qui ha dirigit el procés ha estat l'Ajuntament i, per tant, el mèrit més important crec que és bo de reconèixer, és de l'Ajuntament, que té un projecte de ciutat, que el desenvolupa i que demana el concurs d'altres administracions. Aquestes obres s'han dut a terme entre l'any 2009 i l'any 2010 i han comprès la remodelació de tots els espais interiors de la planta baixa del castell i els accessos a les plantes superiors i a la coberta mirador de l'edifici. A més, s'ha urbanitzat un camí per facilitar l'entrada al castell des de la porta del recinte. Aquestes obres han significat una inversió d'uns 2 milions d'euros, dels quals la Generalitat n'ha aportat un, el Ministeri de Foment mig i l'Ajuntament la resta. Donem un pas més per aconseguir l'objectiu que tots desitgem, i és el de posar a l'abast de la ciutadania el seu castell, el castell de Castelldefels, que de ben segur és el nostre símbol més universal. El castell és a punt, i ho és ara, per esdevenir un element de cohesió i vertebració ciutadana en una ciutat que en un curt espai de temps ha doblat la seva població, per continuar sent font de record i de sentiments d'estima vers la nostra ciutat, una silueta que coneixem bé des de fora i que des d'ara s'ha recuperat per poder-lo veure des de dintre i gaudir també el seu interior. Aquesta fase de rehabilitació de l'edifici va estar precedida per altres dues actuacions durant les quals s'ha dut a terme el projecte de consolidació estructural, substitució de forjats i cobertes del cos principal i restauració de la sala institucional i el pati del castell, així com el projecte executiu per la restauració dels espais de la planta noble del castell i el condicionament del pati i l'accés.